Benvingudes famílies, benvinguts nens i nenes que no us havia vist, benvinguts i benvingudes a un nou conte a cau d'orella del Teatret del Serralló. Vet aquí una vegada en un país molt llunyà, amb muntanyes i rius i arbres, hi vivia un ramat d'elefants grisos i d'elefantetes roses. Les femelles elefantes roses tenien els ulls grans i brillants i la pell fina i rosada, perquè cada dia menjaven anemones i peònies que creixien en un jardinet que estava tancat. El pare de les elefantetes els deia: «Elefantetes, mengeu moltes peònies i moltes anemones, perquè així us fareu tan boniques i rosades com les vostres mares». I les elefantetes es passaven tot el dia menjant peònies i anemones i jugant juntes així tancades, mentre es veien els seus germans i cosins jugant per la muntanya, banyant-se als rius que hi havia allà ben a prop i dormint sota de l'arbre. Per a veure-ho, a tota història sempre hi ha una protagonista i la nostra es deia Guillermina. La Guillermina no es tornava rosa com la resta d'elefantetes i el seu pare s'enfadava molt i la seva mama s'entristia. El seu pare sempre li deia: «Guillermina, és que no tens força de voluntat? És que no et vols esforçar com la resta? Així mai t'estimarà ningú i no et podràs casar amb cap elefantet». I marxaven. La pobra Guillermina callava i intentava menjar una miqueta de peònies i una miqueta d'anemones. I mireu que el seu sabor era horrible. Un dia, en veure que la elefanteta Guillermina cada dia estava més grisa i trista, el pare i la mare van decidir que ja no la molestarien més i que la donaven per perduda. Just aquell dia, la Guillermina va decidir obrir la tanca, desfer-se'n d'aquelles sabates i aquells llaços roses que li posaven a totes les elefantetes perquè fossin més boniquetes, i va anar a jugar amb els seus cosins i germans a la muntanya. Es va banyar al riu i es va embrutar i va quedar-se dormida sota de l'arbre. Ui, el primer dia les elefantetes la miraven espantades. El segon dia la miraven perplexes. I el tercer dia les miraven amb molta curiositat. El quart dia, totes les elefantetes la van mirar amb enveja. I al final va arribar el cinquè dia i les elefantetes van decidir fer el mateix que havia fet la Guillermina. Van obrir la tanca, es van desfer d'aquells llaços que li posaven a totes i aquelles sabates, una. La segona també es va desfer d'aquelles sabates i d'aquell llaç que li posaven a totes elles. I l'última li va donar un cop molt fort a la tanca i també es va desfer d'aquells llacets que li posaven i aquelles sabates. Ui! Es van passar tot el dia jugant i banyant-se, i de tant que jugaven i es banyaven, mireu. Aquell color rosat i fi de la pell se'ls hi va marxar
Van passar-se tots els dies, ja us podeu imaginar, jugant allà en aquella muntanya amb els seus cosins i germans. I veureu, a partir d'aquell dia és molt difícil diferenciar a un elefant d'una elefanta.